L'arribada de l'electricitat, els primers vehicles o el naixement de la ràdio, la televisió o internet són alguns dels moments en els que Teresa ha pogut viure. Així es va aprovar en l'últim ple extraordinari que van celebrar el passat 16 de juliol. 32 anys després, la Comunitat Valenciana obri la seva novena legislatura. Dels 99 diputats elegits, uns 70 s'estrenen avui ací al Parlament Valencià. La moda i l'alta costura arriben avui a València i és que el modista madrileny Lorenzo Caprile així es rosa esta vesprada. A partir de les 8, l'Institut Valencià d'Art Modern presenta dos exposiciones, La Raíz, y qué mejor forma que hacerlo en la ciudad donde ahora hace 10 años que dieron sus primeros pasos en el mundo de la música. Así que, ¿me acompañáis? Nos encontramos aquí con Pablo Sánchez, una de las voces principales del grupo La Raíz. Muy buenas tardes, Pablo. Buenas tardes. Bona vesprada i benvinguts a totes i tots un dia més a esta programació especial que estem fent des del dia 1 de març des d'ací, des del balcó de l'Ajuntament de València. Avui li toca el torn per a la pirotècnia Turist i ens té preparades per a les 2 del migdia 240 quilos de pólvora. Que la pluja no serà un impediment per a que esta mascletà tinga lloc en este dissabte 17 de març. Però abans, avui tenim uns convidats molt especials. Ells són valencians d'este grup Bombay que ens acompanya. Tenim a Javier, Vicente i Ramon. Bona vesprada. Buenas tardes. Ja hem arriba una nova edició de la Fira Internacional del Turisme, ací, a IFEM a Madrid, i uns dies on la gastronomia dels nostres pobles és protagonista. Estic un poc nostàlgica. Trobo a faltar les cercaviles, el comboi en els nostres carrers en este mes de març. Des de la pista d'atletisme de Puçol ja tenim preparat el nostre primer concursant, Jorge Peris. Estàs preparat? Preparat. Perquè avui t'enfrontes a un gran repte, veure quina distància eres capaç de córrer al ritme del xeplet. I si no has aconseguit passar-lo, estaràs eliminat. Així que va de bo, comencem. Comencem. Atxum! Estornudar i posar sempre el colze o mantindre la distància d'1 metre. Avui ens hem vingut fins a Beniarrés, a la comarca del Comtat, per a conèixer la història de Manu i Miguel. Mai s'heu preguntat què és el que escoltaran els corredors quan ixen a córrer? Perquè jo sí. Deuen ser cançons que els motiven per arribar a la meta que s'han proposat. En resum, la clau és menjar bé i moure el teu cos cada dia. Tampoc és tan difícil. Pues si fem bé, saps? A poc estem caminant cap a esta nova normalitat. Res, que el repte no l'he aconseguit, així que vaig a quedar-me una estona més amb ells. A veure si me'n vaig a casa amb la lliçó apresa. Anem a provar altra volta?